Font de Santa Maria o Font dels Senyors. Font d'estil gòtic, de principis del segle XV, de tres aixetes, situada a la plaça de Santa Maria, davant de l'església de Santa Maria del Mar. S'atribueix la construcció d'aquesta font al mestre Arnau Vergés. Se la coneixia com a Font dels Senyors, ja que era usada pels residents del carrer senyorial de Montcada. Durant el segle XVI va construir-se al damunt un jardí. Actualment encara podem veure la rosassa sobre la pila, les dues gàrgoles i l'escut reial i el de la ciutat. Fuente de estilo gótico, de principios del siglo XV, de tres grifos, situada en la plaza de Santa María, frente a la iglesia de Santa María del Mar. Se atribuye la construcción de esta fuente al maestro Arnau Vergés. Se la conocía como Fuente de los Señores, ya que era usada por los residentes de la calle señorial de Montcada. Durante el siglo XVI se construyó encima un jardín. Todavía podemos ver el rosetón sobre la pila, las dos gárgolas y el escudo real y el de la ciudad. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Ciro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.